com segurament sabeu, hi ha moltes formes, hi ha moltes maneres de donar-se autoestima, d'aconseguir amor propi, de, bueno, d'aconseguir estar bé amb un mateix, de sentir-se estimat, de sentir-se valorat, de sentir-se digne, no? Entre aquestes formes les podríem separar en dos tipus. Llavors, avui us proposo fer un exercici per veure si vosaltres teniu més o us alimenteu més d'un tipus d'autoestima o de l'altre. Lògicament, serà diferent si en teniu molta més d'un o molta més d'un altre. Si ho teniu equilibrat, això ja farem la reflexió final, no? Una cosa que podem fer, per començar, és fer-nos la pregunta: què és el que a mi em dona autoestima? O podeu preguntar-vos d'una altra manera: què és el que fa que una persona s'estimi? Què és el que fa que una persona tingui una bona autoestima, no? Jo n'he apuntat de diferents que crec que podrien haver sortit, no? Per exemple, què em pot donar mi autoestima? Doncs tenir amics, conèixer-me, tenir autoconeixement, ser conegut, ser famós, sentir-me desitjat, valorat, els meus fills, cuidar la meva salut, cuidar-me, el que peso, el com soc estèticament, no? La bàscula, el prioritzar-me, el tenir parella, el donar-me espai propi, el desenvolupar les meves fortaleses, el tenir diners, tenir coses, l'exercir les meves passions. Bé, m'han sortit aquestes, feu vosaltres les que a vosaltres us surtin. El que vosaltres feu en una llista, no? Si us feu la pregunta de què és el que a mi em dona autoestima ara mateix, no? En aquest moment. O, si voleu plantejar-vos-ho en un futur, doncs què és el que faria que jo tingués autoestima? Per veure què us surt, no? De totes les coses que us surtin, les podem dividir en dos tipus d'autoestima. Les persones ens alimentem de dues formes diferents d'autoestima, no? Una d'elles, imagineu que és com una cosa que respirem, com un aire que respirem, no? Aquesta autoestima que ens donem ens nutreix, no? Després la utilitzem de base per anar pel món, de base per presentar-me als altres, per comunicar-me, per agafar seguretat, per tenir confiança en mi mateixa, etc. No? Per tant, d'alguna manera l'autoestima és com un aire que respires i gràcies a aquell aire tu funciones amb un motor o un altre, d'una manera o d'una altra, no? Per tant, una li direm l'autoestima gris. Imagineu-vos que és com si respiréssim un aire gris. Aquesta quines qualitats té? Doncs entre elles és depenent. És aquelles coses que ens donen autoestima però que no depenen molt de nosaltres, sinó que depenen d'una altra persona o d'una situació o d'altres coses. Sí? No només és depenent, sinó que és insegura, és canviant, perquè lògicament si depèn d'altres coses pot canviar. És una autoestima que potser tinc avui, però que demà doncs, ja no la tindré perquè haurà desaparegut, perquè aquelles persones o aquelles coses que me la proporcionaven doncs, ja no hi són, no? I per tant estan subjectes al control. Jo tinc que controlar que allò no deixi de passar i pot ser que estiguin sota la por de perdre allò, aquells, qui sigui, que em donen a mi aquesta autoestima, no? Per tant, li he posat el color gris com si li voleu posar un altre color, no? Però és com si cada vegada que m'alimento d'aquesta autoestima m'alimentés, respirés un aire de color gris. Posem per l'altra autoestima el color blanc o el vostre color que us agradi més, no? Quines qualitats té aquesta autoestima? Doncs és una autoestima que depèn de mi, no depèn de ningú altre, no depèn de tenir certes coses ni d'X persones. Per tant, és una autoestima segura, simplement dependrà de que jo prengui la decisió de fer aquell acte, de fer aquella activitat, de jo decidir portar a terme aquella cosa, sí? Per tant, és segura, depèn completament de mi i no estarà subjecte a cap por de perdre, no? O cap por de... Simplement és una tranquil·litat de que és algo
intern meu. Sí? Si agafem, en el cas, aquestes que ja us he posat, no? I les separéssim, doncs realment, no sé si ho hem dit, però la diferència principal suposo que ja es veu, no? Una autoestima serà completament externa, dependrà dels altres, i l'altra autoestima serà interna, dependrà de mi. Ja sé que no es veu molt bé, però bueno, aquí està l'externa i aquí està la interna. A veure, faig així. Molt bé. Doncs, per exemple, tenir amics serà completament extern. Clar que depèn de mi tenir amics, però també pot ser que jo me'n tingui que anar fora, que vagi a algun lloc, i que de cop i volta doncs, aquells amics no m'hi pugui comunicar. Per tant, depèn de coses externes, no? No depèn completament de mi. Potser jo sóc una gran persona i pel que sigui no tinc amics. Per tant, no té sentit que l'autoestima depengui del número d'amics que un té, no? És extern. Conèixer-me. Conèixer-me depèn de mi. I conèixer-me dona autoestima, lògicament. S'estimen més les persones que saben qui són, com són, què necessiten, sí? I l'autoconeixement no depèn dels altres, és feina meva. Que m'admirin, que em valorin. Per molt que jo faci, per molt que jo intenti, depèn completament de que els altres decideixin admirar-me i valorar-me. Per això hi ha tanta gent enganxada en buscar admiració i aprovació d'altres persones, no les troben. Si tenim l'autoestima relacionada amb això, doncs patiment, no? Ser conegut, famós. No sé, vosaltres feu amb els que us hagin sortit, simplement feu la reflexió de totes aquelles coses que considereu que us donen autoestima. Els meus fills, no depèn de mi, és algo extern, no? Que els meus fills m'estimin o no m'estimin, o tenir-los o no tenir-los. Quanta gent que vol tenir-los i no els pot tenir, per exemple, no? Desenvolupar les meves fortaleses. Depèn de mi, depèn de decidir-me a desenvolupar-les i depèn de mi decidir-me a trobar-les i a buscar-les. Tenir diners, tenir coses. Sí, depèn de mi anar-ho a buscar, però no depenen de mi tenir-los sempre. Per tant, aquests estaran amb el que hem dit abans de... seran insegurs, no? No sempre sabré que ho puc tenir en el temps, em pot passar alguna cosa, em poden fer fora de la feina, puc tenir un susto, un tema de salut, el que sigui, amb el que me'n tingui que gastar molts i per tant me'n quedi sense. Per tant, no és una cosa que depèn completament de mi, depèn de la meva situació externa, no? Tenir diners o tenir coses. Aquests temes sempre estan subjectes al control i a la por de la pèrdua. Realitzar les meves passions, llegir, escriure, pintar, córrer, tocar, crear, cuinar, no sé, cadascú fer allò que li agradi, doncs dependrà de mi, no? Lògicament, està clar, potser hi ha alguna cosa, no? Necessito algun estri que val diners. Bueno, clar, ho puc desenvolupar en un nivell econòmic més alt o menys alt, però quasi totes les passions es poden desenvolupar, no? Sense tenir una gran economia. Si no, només les persones que tenen diners tindrien passions, només faltaria. Donar-me espai propi. És una decisió. Les decisions depenen de mi. Encara que ens pensem que no tenim espai propi perquè els altres, perquè no sé què, depèn de mi posar-me espai propi i donar-me. Per tant, va relacionat amb el que hem dit aquí. Prioritzar-me. Depèn completament de mi prioritzar-me, no? Si no em prioritzo, és també per decisió meva en què estic prioritzant altres coses. El número de la bàscula, quantes vegades, estic contenta o no estic contenta, o l'autoestima està bé o no està bé, segons el que peso. Sí que depèn de mi cuidar-me i la meva salut. I això ens dona molta, molta, molta autoestima. Per això moltes vegades el primer que et recepta en qualsevol teràpia, el primer que et receptaran, no? Que és fer esport. Fer esport per trobar-te millor, per les endorfines, per tot, perquè dona autoestima el propi fet de dir
no intoxicaré el meu cos, per exemple, em cuidaré, menjaré sa, faré esport, no? Tot això dona autoestima. Però no decideixo, per molt que em cuidi, i aquest és un problema social, no? Que ja també tots coneixem, si pesaré 60, 70 o 80. Sí, puc baixar, puc pujar, però hi ha persones que es cuiden igual, però no pesen el mateix, no? El número no depèn de mi, per exemple, Tot depèn de com ens ho mirem. Lògicament, jo us estic posant això com a exemple, però vosaltres sabeu si el que heu escrit ho heu escrit amb un concepte intern, amb un concepte extern, d'acord? Sentir-me desitjat o desitjada no depèn de mi. Potser ningú em desitja, sí? Per tant, aquí, extern. I, per últim, per exemple, tenir parella, no? Depèn de mi, home, en una part, però en una gran part no, que em deixin, que no trobi ningú, ostres, moltes vegades no ho decidim nosaltres, per tant, no depèn de mi, no? Com hem dit abans, la diferència principal quina és? Doncs que en un cas de l'autoestima que m'alimento, no, d'aquest aire que respiro, que seria de color gris, és contínuament autoestima externa, autoestima que depèn dels altres, autoestima que està subjecta al canvi, subjecta al control, a la por de perdre, no? En canvi, hi ha un altre tipus d'autoestima, un altre tipus d'aire que puc respirar, que és una autoestima interna, que depèn simplement de les meves decisions, del que jo decideixo fer, dels meus actes, del que jo decideixo donar-me espai o el que sigui. És dolent tenir autoestima externa, que a mi em doni autoestima que a casa meva em valorin? No, clar que no és dolent. Però el que està clar és que si aquí no tenim cap tipus d'autoestima de la interna, estarem sempre, no? O ens pot passar que estiguem amb molta angoixa, amb preocupació, sempre amb aquella por, sempre amb aquella necessitat de control, no? Al final, l'autoestima més bona o més sana per nosaltres és aquella que jo puc desenvolupar, perquè és aquella amb la que puc créixer. Amb aquesta no puc créixer, aquesta no depèn de mi, no depèn del que jo faci, no? Per tant, feu simplement la reflexió. Tinc d'aquesta autoestima? Com més autoestima interna, això suposo que també es veu, menys necessitat d'autoestima externa. Perquè si jo desenvolupo les meves fortaleses, tinc en compte les meves passions, em prioritzo, em dedico espai a mi mateixa, m'agrada allò que faig, doncs segurament no necessitaré tant que em valorin o que em coneguin o que em desitgin o que està envoltada de gent, sí? Perquè tindré això que em nutreix i que depèn completament de mi. Bé, us animo fins i tot si voleu contestar, si voleu dir doncs què us ha sortit amb aquest exercici, a reflexionar si hem de fer alguna cosa per omplir una mica més aquest pot, que no ens han ensenyat massa a omplir-lo, no? A la inversa que aquest, que sempre ens han dit que tot això ens fa tan feliços i ens dona tanta autoestima, i no és tan així, no? Bé, espero que us hagi agradat l'exercici, i si voleu fer qualsevol comentari, doncs el vídeo mateix, com sempre, o si voleu més informació, a gemapallars.com. I fins la pròxima. Adéu.